El col·legi, ara més que mai, estarà al costat de l'advocacia per afrontar els reptes de la professió. La intel·ligència artificial, la digitalització, l'entrada en vigor de la llei d'eficiència processal, entre un llarg etcètera. Desde luego, un pilar del colegio es la formación hacia todos los abogados y las abogadas en las 28 áreas, comisiones y secciones que reúne nuestro Colegio de la Abogacía para siempre no solo estar a su lado en las reflexiones, dudas, preguntas, pero también en la formación continuada que no deja de ser una obligación de todos los abogados y abogadas de nuestro colegio. En el món actual, l'especialització és tant una oportunitat com una necessitat. A la llei d'eficiència, tant advocacia com adjudicatures, estarem especialitzats. Els màsters del Col·legi d'Advocacia de Barcelona remarquen l'especialització i la seva actualització contínua. Entre els membres de la candidatura sumem moltes hores de docència a l'ICAP. Per això sabem que l'Escola de Pràctica Jurídica és un motiu d'orgull i de prestigi, no només pels alumnes, sinó també pels professors. La Cristina Díaz Manero, presidenta de la secció de família del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. En Ramon Casanovas, diputat de la Junta de Govern sortint. En Lluís Rodríguez Pitarque, professor i coordinador de l'àrea de civil de l'Escola de Pràctica Jurídica. Són l'equip formació de la nostra candidatura, perquè l'ICAP és formació.